En la majoria dels casos, les persones que pateixen un infart desconeixen quina és la manera en com han d'actuar els dies posteriors o quins són els millors hàbits de vida que han d'adoptar des d'aquell moment per aconseguir una recuperació completa i saludable. Des del Consell Consultiu de la Gent Gran del Pla de l'Estany, que organitza xerrades de temes diversos, han centrat la d'aquesta sessió a la recuperació cardíaca. L'associació encarregada d'impartir la conferència ha estat GICOR, que a més d'explicar qui són i quines funcions fan, s'ha centrat principalment en la manera correcta d'actuació en els moments posteriors d'un infart per tal que el pacient es recuperi en les millors condicions possibles. Aquestes xerrades són imprescindibles, malgrat les malalties cardíaques, és una malaltia doncs, que tothom n'ha sentit a parlar, són sovint unes grans desconegudes i sobretot són unes grans desconegudes amb el que passa a partir de que hem tingut una malaltia cardíaca i quina és la influència sobre la nostra vida. Per tant, pensem que és vital fer aquestes xerrades per millorar la qualitat de vida, sobretot dels qui han tingut una malaltia cardíaca. Dins els plans d'organització del Consell Consultiu de la Gent Gran i una vegada estudiada la resposta a aquest tipus de xerrades, s'està plantejant organitzar-ne més en relació a qüestions mèdiques, temes fiscals o coses que afectin a la gent gran.